l'anàlisi ja fa temps que el fan. I convençuts de que no anem bé, jo crec que la majoria dels que esteu aquí ja no cal que ningú es convenci que no anem bé. Per tant, ara ja no és el moment de fer anàlisis per veure si les persones ens convencem que alguna cosa important ha de canviar. Jo crec que és el moment de canviar, de fer passos que siguin ja no simbòlics, sinó transformadors. I aquí, amb l'Arcadi, el que proposem és un procés que tingui aquestes dues característiques, que són un procés pacífic i un procés democràtic. Perquè de canvis que no siguin pacífics, clar que n'hi ha hagut a la història, però aquests canvis no pacífics mai han portat cap a una situació que sigui, en aquest sentit profund, de major justícia. Les situacions de major justícia sempre han vingut a través d'uns canvis que han respectat la persona i no l'han violentada. I per tant, aquest aspecte de pacífic jo crec que és fonamental i l'aspecte democràtic doncs jo el considero també fonamental perquè pugui començar-se a semblar la societat que construïm amb aquesta societat que respecta la dignitat de les persones, que és el que la societat present no fa, tot i que en parli o se n'ompli la boca. Llavors hi ha 4 punts, que si no esteu molt cansats, doncs ara diria, i després fem el diàleg, però hi ha 4 punts que, com us deia abans, mentre encara estàvem amb les cadires amunt i avall, han de, al meu entendre, inspirar aquest procés constituent, perquè ara el que estem fent és anar pels diferents pobles de Catalunya, en els que ens ho demanen, per constituir el que se'n diuen assemblees locals. O sigui, això s'hi ha dit que no tenim poder mediàtic, ni poder econòmic, ni poder de res, diu, bueno, i què fareu? Bueno, no farem res, si la gent no vol, clar, ens en tornarem a casa. Però si no, si en els diferents pobles hi ha persones que diuen, doncs saps què? Aquesta iniciativa, que com us deia podeu veure en aquest manifest, a mi em sembla que la vull recolzar i potser dic 2 paraules perquè s'entengui més bé quina és la iniciativa. La iniciativa és, he dit, un canvi de model, no? Bueno, i això com es fa? Nosaltres, com que estem en una societat regides per una Constitució, canviar el model vol dir canviar la Constitució. Clar, perquè la Constitució és el que, potser ho sabeu, crec que va ser el dia 5 d'abril o 5 de maig o 4 de maig del 2010, em sembla que és aquesta la data, que hi va haver un canvi de la Constitució de l'Estat espanyol. Això ho sabeu? Aquell canvi express, que diuen, no? Algú dit a correcuita. I aquest canvi no es va fer pas amb referèndum, no? Ara que ens diuen que aquí no podem canviar la Constitució, que això és una cosa que alteraria tot l'ordre públic i que això és intolerable, i que no ho van fer en el 2010. I ho van fer, a més, un canvi express de la Constitució perquè la Constitució espanyola deia que la primera obligació del govern d'aquest estat, de l'estat espanyol, era preservar el benestar dels seus ciutadans. Això és la principal tasca d'un govern en una societat democràtica i la Constitució espanyola recollia això. Doncs quin canvi van fer el 2010? Van posar que no, que per sobre del benestar dels ciutadans hi havia pagar el deute. I hi havia convergir o complir aquests criteris de convergència econòmica imposats per la Unió Europea. Molt bé, doncs el canvi de la Constitució ja l'han fet. El cop d'estat, si voleu utilitzar la paraula forta, aquest ja l'han fet. I ara aquest plantejar-nos que sigui les possibilitats que tenim de canvi social hagin d'estar dintre d'aquest marc constitucional, jo crec que això és impossible, és inviable, hi ha gent que diu, home, però això de canviar la Constitució és una cosa utòpica, no? Aquests que us penseu que és possible, no toqueu de peus a terra. Doncs jo crec que la resposta és dir, no, és que potser el qui no toca de peus a terra és el qui es pensa que sense canviar aquest marc hi ha res a fer, perquè si aquest marc ens diu que primer hi ha això del deute, perquè més el deute no és només aquests 100.000 milions o el que sigui que hi hagi hagut de trasbassament de diners des d'Europa, que aquests s'han de tornar. Aquí hi ha un interès, no? Que ja l'he dit, aquest del 7%, però a més, si recordeu, us recordeu això de la deuta del tercer món, o el deute del tercer món? Que aquí hem estat amb un munt d'ONGs durant temps dient allò del 0,7 i que era una, diríem, indignitat el deute del tercer món perquè aquests països havien d'invertir un tant per cent molt gran del seu producte interior brut en pagar, no el deute, que ho sabeu això, els interessos del deute, i que fins i tot amb aquests percentatges tan grans del seu producte interior brut que els impedien el desenvolupament com a poble, no arribaven a cobrir els interessos, amb la qual cosa el deute augmentava. Que us sona això? Això és el mecanisme que alguns en diuen de neocolonialisme, perquè abans hi havia una cosa que es deia el colonialisme, que és que una metròpoli, bueno, Espanya ho feia, això no, deia, tu, com que ets la meva colònia, jo vinc aquí, agafo tot el que puc i et deixo tan pobre com puc i me'n vaig. I això, com que jo sóc la metròpoli i tu ets la colònia, doncs jo tinc dret a fer-ho. Avui en dia això no ho diem així, però a la pràctica no està tan allunyat, perquè també potser sabeu
que tots aquests anys on els països, sobretot ara penso en els de Llatinoamèrica, que és on tinc més informació, se suposava que estaven fent ajuda al desenvolupament del tercer món, hi havia molta gent que col·laborava amb campanyes d'Intermón o d'Oxfam o de qui fos, i que donava diners pensant, home, els pobres països pobres del tercer món, més val que els ajudem nosaltres que som rics. Bé, doncs, Justícia i Pau, Cristianisme i Justícia i totes les entitats que treballen en cooperació internacional ens deien, sí, està molt bé això de donar diners al tercer món, però per cada dòlar o per cada euro que el primer món dona al tercer món en dona 9 al primer món. Que ho sabeu, això? Que aquesta era la proporció. Per què? En forma d'aquest deute. Per tant, el trasbassament de riquesa no anava de nord a sud, anava de sud a nord. Doncs mireu, això de nord i sud a nord, ara passeu a Europa i us sortirà el mateix. O sigui que aquest suposat ajut, que no sé d'on ens ve, en realitat està compensat per molts més diners que passaran del sud, es digui Grècia o es digui Espanya o una mica Itàlia o Portugal, doncs cap al nord d'Europa. I si volem viure així, doncs ja ho sabeu, la CIA diu que en tenim per 10 anys i encara. Però si volem canviar això, aleshores no ho podem fer amb un canvi de maquillatge. No podem dir, doncs vinga, va, traiem aquest polític corrupte, en sortirà un altre que fa cara de bon noi o de bona noia. No, per molta cara de bona noia o de bon noi que faci el suposat successor dels polítics actuals, si no canviem aquest marc, i això el polític no ho pot fer sol, perquè això s'ha de fer des de la base. O sigui, això ha de ser la consciència del poble, i no només la consciència, sinó la mobilització que es faci des de baix. I ara ja faig aquests com 4 punts, que si no m'allargaré massa. Per tant, el procés constituent és fer això, anar pels pobles, parlar d'aquesta situació, compartir-la, veure cadascú també aquí com ho penseu i en l'estona de col·loqui ho podem compartir una mica. I fer una proposta de crear una assemblea local, que aquí a Castellà, si després d'avui us animeu, aquí ja podeu dir en quina data voleu fer la següent i començar a caminar junts amb aquest procés constituent. Crear totes aquestes assemblees i llavors sí, quan això qualli, si qualla, que de moment, ja dic, estem en fase encara de veure si qualla, sí que hauria de culminar aquest procés amb el que se'n diuen unes primàries, o sigui que totes aquestes assemblees poguessin escollir uns representants que anessin a una candidatura, que aquesta es presentés a les properes eleccions legislatives a Catalunya, però amb un compromís, que és el següent, que si surt escollida, l'endemà mateix convoca assemblea constituent. És a dir, convoca el poble a canviar el marc en què ara es realitza el pacte social, a canviar el marc de les regles de joc. S'ha entès això? S'entén, la proposta s'entén. Doncs llavors, dintre d'aquesta proposta, que això és el que vam proposar amb l'Arcadi i el que ara està sobre la taula i que ja hem fet amb alguns pobles, alguns grups, han sortit assemblees locals i hem de veure, com us dic, si qualla o no. Ara ja breument us dic les 4 característiques que per mi donen suport o han d'inspirar aquestes assemblees. I la primera, ja l'he començat a dir, és el que se'n diu la recuperació de la subjectivitat política. I això vol dir que ens hem acostumat a dir, a veure, els de dalt que donguin el permís. I si no donen el permís, doncs nosaltres no podem moure fitxa perquè pobres de nosaltres, clar, potser sí que el teníem el poder, però ens l'han pres. Doncs això és dir, no, és que el poder, això que es diu, el poder del poble, no és una cosa que te la puguin prendre i te la puguin donar, és que tu la tens sempre, en aquest sentit profund. El que passa és que de vegades estem una mica dormits i ens pensem que no ho tenim, i així ens va. Això és la noció d'alienació. És dir, no, això la Bíblia també té una metàfora per descriure-ho que es diu l'imperi sembla un gegant però que té peus, que us sona això? Qui ho sap què diu la Bíblia? Té peus de fang, no? Un gegant amb peus de fang, és un gegant, o sigui que si tu mires amunt et quedes impressionada pel casc aquell daurat i per tota la... Però si tu mires avall, que és on s'ha de mirar, allà hi veus els peus de fang. I els peus de fang què serien? Doncs també he dit breument, al llarg de tota la història hi ha hagut situacions d'injustícia social. I aquestes situacions es caracteritzen perquè els interessos d'una minoria passen a davant de les necessitats de la majoria. I un pregunta, i com poden deixar-se aquesta majoria fer això, no? Home, si fossin els interessos d'una majoria que oprimeixen una minoria ja s'entén, perquè clar, la majoria té més força, però si és al revés, com és que això pot ser? I aquesta és també la situació avui en dia. Doncs clar, sembla que la resposta és sí, seran una minoria, però tenen els canons, no? I tenen l'exèrcit, llavors clar, seran molta minoria, però aquesta força o aquest poder de la violència està a favor d'aquesta minoria. Això és veritat, i és veritat jo crec que al llarg de la història
no hi ha hagut en cap moment una situació d'injustícia extrema mantinguda sense aquesta part de violència. Això és veritat, però, i ara ve el punt que m'interessa més, tampoc hi ha hagut mai a la història, i si algú sap un exemple m'ho dieu, però jo crec que no hi ha hagut mai a la història una situació on només amb la força repressora o només amb la violència n'hi hagi prou per mantenir la injustícia. Mai. Sempre ha calgut, a més de la violència, una cosa que es diu la ideologia, o que es diu aquesta alienació que us deia. És a dir, que aquesta majoria es cregui que no hi ha alternativa. Per exemple, a l'època de Gandhi, aquest canvi, si la majoria dels indis es creien que no hi havia alternativa, doncs això era impossible. Quan comença a sortir un senyor a dir que això sí que és possible, aleshores o se'l creuen o no, però si se'l creuen resulta que hi ha un moment de canvi social. Igualment a totes les èpoques històriques. Per tant, el punt aquest essencial és dir aquest convenciment que d'alternativa n'hi ha i que l'alternativa no vindrà de dalt. No hi ha hagut mai a la història un canvi cap a major justícia social que vingués de dalt. Això és així. No és que ara ho inventarem i farem venir les coses de baix, és que fins ara, si mireu la història, i torno a dir que el debat podem debatre-ho això si ho veieu diferent, però si mireu la història, els canvis de major justícia social sempre han vingut de baix i no han vingut mai de dalt. I quan, per exemple, a l'Església, podríem dir l'Església Catòlica, aquest Vaticà II, que dius, home, aquest va venir de dalt, de Joan XXIII. Sí, però abans havia estat preparat des de baix per les bases de l'Església Catòlica amb una cosa que es diu la Nouvelle Théologie, per exemple, un canvi teològic important. Tots aquests teòlegs van ser castigats en el seu moment o van tenir problemes en el seu moment. Hi havia un moviment litúrgic de renovació que a Montserrat els monjos van ser molt importants amb això, amb el Congrés Eucarístic. Després hi va haver uns avenços, per exemple, als Estats Units, amb el Cornell Murray, unes persones que parlaven de llibertat religiosa necessària a les societats. Tot això es va preparar no a dalt, es va preparar a baix. I en aquest cas, de l'Església Catòlica, és veritat que hi va haver aquest papa Joan XXIII que va copsar aquest moviment, va parlar dels signes dels temps i llavors es va produir aquest canvi a l'Església Catòlica. Però el canvi, com us deia, fins i tot a l'Església Catòlica i encara més a la societat en el seu conjunt, comença, es gesta, es consolida i es fa fort sempre des de baix. Per tant, aquest és el primer punt, la recuperació de la subjectivitat política. El segon punt és un punt que jo, per titular-lo, el titulo La unitat en la diversitat. Per mi és molt important aquest punt i també faig referència amb una narrativa de l'Antic Testament que és la de la Torre de Babel. Que us sona la Torre de Babel? Això és en el llibre del Gènesi, el capítol 6. I allà el que diu aquesta narració és la humanitat estava unida sota un mateix projecte. I dius, que bé, no? Això és el que volem, la globalització, tots a la una. I a més parlaven una sola llengua. Dius, home, estupendo, això també no sembla que avui en dia tinguem la tendència, sigui l'anglès o el xinès d'aquí 4 dies, però cap aquí. Units amb un sol projecte, parlem una sola llengua i tots marxaven a la una i construïen una torre. I Déu s'ho va mirar i en lloc de dir, que bé que anem, que content que estic, no, la humanitat ho fa bé, va dir, això no anem bé, no m'agrada això. I què va fer? Si llegiu després, ara quan arribeu a casa, agafeu-la, si la teniu, la Bíblia, i mireu aquí en el Gènesi, el capítol 6, que veureu com ho explica. I Déu s'ho mira i diu, no anem bé. I què fa? Envia la diversitat lingüística. Això, pels que els agrada el conflicte lingüístic, diran, veus, ja ho dèiem, que tota la culpa la tenen les llengües, no? Envia la diversitat lingüística perquè no s'entenguin. Llavors no s'entenen i es comencen a barallar. I dius, però això com s'entén? No? Que és que Déu, pensàvem que era bo i tot això feia les coses bones, no? A veure, a què se li ha hagut Déu a començar a iniciar conflicte donant les llengües, a més, com si les llengües fossin culpables del conflicte, ja tampoc anem bé,